Soc el Félix Alonso, soc el candidat d'Alternativa Altafulla Entesa per Altafulla i espero continuar sent el vostre alcalde. Bé, m'agradaria saber, en aquest moment, 4 anys després, com trobes Altafulla? Molt canviada. Jo crec que el que hem fet ha estat un sprint. Ja sabeu que m'agrada molt el ciclisme. I des del principi hem fet un sprint, no hem fet una cursa llarga, però sí que hem apretat els dents i hem fet tot el que podíem fer i jo crec que ha estat molt bé, perquè la satisfacció personal, la satisfacció col·lectiva d'haver fet una bona feina, jo crec que són aquests 4 anys. Això no se'ls ocorrerà mai, siguin com siguin els resultats, mai. Una de les coses, a toro pasado, allò que... Hi ha alguna cosa que canviaries del teu mandat? Sí, possiblement sí, en el sentit que nosaltres hem fet un esforç molt fort en el tema de la participació i moltes vegades no hem sabut connectar amb la població perquè la població no ha respost. Vol dir que en alguna cosa ens hem equivocat. És possible que també la gent moltes vegades es mou quan hi ha problemes i quan no hi ha problemes es queda a casa. Però a nosaltres ens agradaria una societat, una població encara més mobilitzada. La tenim molt mobilitzada, però la tenim mobilitzada en els temes d'oci, d'esport, de cultura, però en els temes de política no la tenim tan mobilitzada com a mi m'agradaria. I això sí que ho canviaria. Com ho canviaria? Jo crec que estudiant de quina forma la participació ha de ser més directa. I no necessàriament és en assemblees, sinó més contacte personal, que jo no he tingut. No he tingut el que voldria, perquè jo soc una persona propera, o intento ser una persona propera, crec que ho soc, i moltes vegades no he pogut fer-ho, perquè clar, jo treballo a Barcelona, faig d'alcalde, tinc que desplaçar-me cada dia a Barcelona en tren. Això m'ha fet que moltes vegades estigués massa al despatx i poc al carrer. Jo crec que el que he de fer és sortir més al carrer. Una de les coses, ara has tocat, no has deixat de treballar, no tens activitat exclusiva com a alcalde, agafes el tren, vull dir, tu coneixes realment el que és, el que passa cada dia al ciutadà. Això ajuda a prendre decisions reals i conèixer la problemàtica i buscar-ne les solucions? Sí, per suposat que ajuda. És problemàtic, perquè igual que té les coses, la seva part beneficiosa, que és aquesta que tu estàs parlant, té la seva part perjudicial, que vol dir que jo m'agradaria dedicar-me més a l'Ajuntament, dedicar-me més com a alcalde, tindre més contacte amb la població i moltes vegades això m'ho ha impedit, perquè jo treballo per les tardes. Moltes de les activitats es fan a les tardes. Moltes de les reunions amb altres ajuntaments, amb la Diputació, amb el Consell Comarcal, es fan per les tardes. I això m'ha fet perdre alguna pistonada. Però jo crec que alguna forma de continuïtat en la vida real, que la vida política també és real, però a la vida quotidiana que fa la gent és positiva. La meva intenció seria plena dedicació en l'Ajuntament, per avui a Altafulla no és possible, però mantindria alguna mena de lligam amb la feina, perquè crec que aquest contacte amb la realitat, però ja no la realitat, però la realitat es pot viure des de molts llocs, sinó amb la feina. Penseu que jo a l'Ajuntament soc la màxima autoritat, però a la meva feina no soc la màxima autoritat. Aquest banc de realisme, que pots estar en els dos cantons de la vida el mateix dia, jo crec que això és molt positiu. Parlem de economia, com està l'Ajuntament a hores d'ara? Molt bé, jo sempre he dit que molt bé. Ja sabeu que sóc optimista i difícilment me trobaré una paraula que digui malament, perquè sempre hi ha solució a tot. L'Ajuntament d'Altafulla està molt sanejat, està amb un deute, vam entrar també amb un deute molt baix, d'un 24%, i ara estem a un 5% deute viu. Això no és res, perquè a més tenim uns 2 milions de romanent, o sigui, tenim una situació econòmica molt positiva, el que no podem badar, perquè les inversions han de ser això, inversions, no despesa. Hem de fer que totes aquelles despeses que fem nosaltres tinguin un rèdit ja sigui social o sigui econòmic. Parlem de lo social. De què es queixa realment la ciutadania d'Altafulla? Quins són els problemes reals que afecten, més allunyant-nos de les infraestructures,
de què es queixa realment la ciutadania d'Altafulla? Bueno, la ciutadania d'Altafulla es queixa de coses molt, a vegades molt petites, o sigui, de les voreres. De les voreres nostres, quan, clar, es van fer, com a totes les ciutats, es van fer en un moment en què es pensava més en els vehicles que no en els ciutadans, en els que anàvem a peu. Tenim unes voreres molt estretes, tenim problemes de pluvials, tenim problemes de neteja, no tant en neteja viària i neteja dels contenidors, que això més o menys va sortint, perquè fem un esforç econòmic molt gran, sinó el petit incivisme que et pot donar amb la gent que passis als gossos, el petit incivisme de trencar coses. I jo personalment el que em queixo és que hem perdut una miqueta el sentit de lo comú, de lo públic. De lo públic finalment és de tots, i moltes vegades la gent no ho valora. Jo crec que això és el que hem de recuperar, el sentit de la propietat col·lectiva, de dir, oh no, és que aquesta senyal, és que aquest carrer, és que aquesta barana, és que aquesta paperera no és de l'Ajuntament, és de tots. Ara ets de nou candidat. Per què creus que ets el millor candidat? Bueno, perquè si no em presentaria. O sigui, jo sempre que em presento una cosa, presento sempre per guanyar. Després no guanyes o guanyes. Jo he estat esportista tota la meva vida i competitiu, i considero que és molt important participar. Però sempre que surts a una cursa, encara que sàpigues que no tens cap possibilitat, jo sempre surto a guanyar, perquè és la forma de ser més honestos amb mi mateix i amb la resta de la gent. Per què crec que he de guanyar? Perquè crec que ho hem fet bé. Per més que s'investigui, creus que trobarem o trobaríem alguna cosa a l'Ajuntament que et fes sortir els colors? Jo crec que no. Mai em pots dir que no, perquè pot ser que alguna cosa administrativa que has descontrolat, però no seria, en cap cas, estic convençut que no, perquè confio en la meva gent i confio sobretot en els funcionaris i els treballadors, que són els únics que podrien fer-me mal, en el sentit de que podria alguna cosa estar descontrolada. És molt important tindre gent de confiança, professional, digna de ser treballador públic, i això jo crec que en l'Ajuntament d'Altafulla l'ha trobat. I també perquè respectes, segons tinc entès, als funcionaris, creus que cadascú ha d'estar al seu lloc, perquè els professionals són això mateix, són professionals i han de fer la seva feina. Jo sóc un polític, eh? La gent li dona vergonya dir que és polític. No, jo reivindico la paraula polític, jo sóc polític i sóc periodista. Per tant, jo no entenc d'arquitectura, sí que entenc d'urbanisme perquè he estudiat geografia, no? Però entenc com podria entendre una persona que fa 30 anys es va treure el títol. Per tant, jo escolto a la gent, i sobretot escolto aquells que em diuen i que saben i que cada dia fan aquesta feina, independentment de que jo pugui tindre una opinió personal. El que jo he de ser com a polític és veure el conjunt i veure des del punt de vista del sentit comú i de la ciutadania, que és el que més interessa, la prioritat. Digue'm dues coses que hagis fet i que puguis treure pit i dir, això ho he fet jo i la gent n'està contenta. Hem fet dues coses, és molt complicat, perquè hem fet moltes, però bueno, jo et diria Marquès de Tamarit, per suposat, i la resolució del tema de les bruixes. I les dues coses noves que... Aquestes són que voldré fer. En el futur jo tinc un repte, que és el tema Jocs Mediterranis. Els Jocs Mediterranis estan enllaçats a dues qüestions que per mi també són fonamentals. Un, el pla especial del barri marítim, i l'altre, el pla especial de la Vila Closa. Hem d'encara fer més maca Altafulla, i sobretot que sigui un aparador, perquè estic convençut que la gent, quan coneix Altafulla, torna. I aquell que pot i té l'oportunitat, li agradaria viure en Altafulla. I això jo crec que no és un mèrit meu, sinó és un mèrit de tota la població, de les entitats, de la gent, de la història. No ens enganyem, de la història, perquè Altafulla és com és, no gràcies a 4 anys, sinó també a una història. I això s'ha de reconèixer, o sigui, gràcies a la seva població. S'ha viscut, o sigui, és cert que el teu mandat no ha estat gens transversat, o sigui... Convuls, no? No ha estat convuls, no... Això es deu també és que ets una persona positiva, que intentes posar una impremta positiva al que fas. Què ha passat? Bueno, jo tinc el caràcter aquest, que suposo que ajuda molt. Per mi no hi ha problemes, hi ha solucions. I jo no em plantejo, me diuen, ostres, tenim aquest problema, un incendi. No, tots els incendis tenen després un bomber o tenen la possibilitat de reconduir-se. Per tant, jo sempre veig les parts positives dels problemes. I moltes vegades el que són problemes es converteixen finalment en oportunitats. Quatre elements importants del teu programa. Quatre elements molt importants. Abans t'he citat dos, que són el pla especial de la Vila Closa, el pla especial del barri marítim, però també tenim diferents actuacions que per mi són importantíssimes. Una,
hem expropiat l'edifici més antic del poble d'Altafulla, que és l'antic hospital, que a més era on feia els experiments el Martí Franquès. Per tant, estem absolutament orgullosos d'això i volem fer un espai per al municipi, però també voldria solucionar el tema del pas soterrat de la via en la zona marítima. Crec que això necessita un acord amb Adif, espero i desitjo que aquest acord arribi, i tota la sèrie de negociacions que estem davant, no? És que nosaltres encapçalem les negociacions en el tema de l'AP7, encapçalem la negociació en el tema del tercer fil, estem en el tema, som els únics que som centrals a Barcelona World. O sigui, tenim tota una sèrie de bateria d'iniciatives que no únicament afecten Altafulla, sinó que afecten el territori, que jo crec que moltes vegades ens ha faltat lideratge en el territori. Ara has parlat de l'AP7, és un mal de cap. Què passa amb l'AP7? Un altre cop, veus? Jo d'un problema veig una solució. És un mal de cap, és evident. I és evident que durant anys no s'ha solucionat. Però jo crec que estem en el punt d'inflexió. Crec que la ministra, en la seva compareixença en el Senat, ha donat una pista. I crec que aquesta pista nosaltres l'hem d'aprofitar i hem de donar el tomb. Ella vol fer, i a nosaltres ens afavoreix, el fet de fer el desdoblament des de la Mora fins a la Pobla Montornès, però per tant nosaltres podríem estar salvats, però nosaltres no únicament pensem en Altafulla, sinó pensem en tot el que és l'entorn, i podem i volem ajudar els companys d'altres poblacions, i a més volem que el turisme no pateixi i la gent que ve de Barcelona o de Tarragona no pateixi els embús. Crec que ens obre la possibilitat a un tipus de bonificació o a la gratuïtat de l'AP7 des de la Pobla Montornès. Estic convençut, possiblement sóc l'únic, i direu, el Fèlix no és un ingenu, el temps donarà i treurà raons. Ets ingenu? Possiblement perquè som honests, i les persones honestes acostumen a ser ingenues. Parlem ara molt ràpidament del futur. El futur d'Altafulla passa per quins sectors? A veure, a mi m'agradaria que passés per l'industrial, però seria enganyar. Per tant, jo crec que sobretot passa per una qualitat de vida. O sigui, passa perquè nosaltres continuem liderant Altafulla com el sector punter de tota la Costa Daurada a nivell de turisme familiar. Però també, sobretot, perquè la gent vulgui venir a viure a Altafulla. Estem donant un tomb. O sigui, Altafulla ja no és un lloc de segones residències. És un lloc de segones residències, però un lloc on la gent vol anar a viure. O sigui, la gent de Tarragona, que vol una qualitat de vida, està desitjant anar a Altafulla. Però també la gent de Barcelona, com jo, que treballa a Barcelona, que pot viure a Altafulla. Pensem, i això també ha de ser de cara al turisme, en el sentit que Altafulla no es pot tancar exclusivament a la platja i al sol. Ha d'estar més oberta, i això vol dir explorar diferents nichos de feina. Vol dir que l'esport ha de ser un element fonamental en el turisme, ha de ser la cultura. També el tema del turisme de congressos. Pensem que Altafulla està a una hora de Barcelona en tren. I quants congressos no hi ha a Barcelona, que és una barbaritat el que tens que pagar en un hotel? Doncs que millor que vindre a Altafulla, que estàs al costat de la platja, passejar, un lloc tranquil, i després anar al congrés el dia següent a Barcelona. O sigui, tenim som un lloc privilegiat i hem d'aprofitar-ho. Si no ets alcalde, què passarà? Marxaré. Plegues? Plego. Perquè considero que per mi, ja us he dit abans, jo sóc un competitiu. I per tant, considero que si m'he presentat a unes eleccions és per guanyar-les. I si estava al capdavant, si era el líder, i passo a ser el segon o passo a ser el tercer, vol dir que la gent no té confiança en mi. Per tant, el millor que pot fer des d'un punt de vista honest, ja sé que el meu partit li molestarà, i sé que m'ho han dit moltes vegades, però jo, des d'un punt de vista personal, d'honestetat, crec que he de marxar. O sigui, no passa res. A més, és que a mi m'agrada muntar en bicicleta, m'agrada el periodisme, m'agrada la política en tots els nivells. Amb qui no pactaries? No pactaria amb el PP, ja ho sabeu, per diferències ideològiques, independentment que jo puc arribar a molts acords amb el PP a nivell de l'Estat o on sigui. Però no pactaria amb el PP perquè són uns altres models, i sobretot no pactaria amb aquells que, com dic, tenen un model diferent al nostre, que són, desgraciadament, en Altafulla, molts grups, perquè es presenten molts grups, i per tant el problema pot ser el fraccionament i la falta d'estabilitat. Hi ha molta gent amb la que no pactaria, perquè el primer de tot per mi és el model. I jo no estic en política per estar en governs. Si puc estar en governs, perfecte, per transformar les coses, però no per ser-hi. Per tant, molta gent dels que avui es presenten difícilment podem arribar a un acord. Ara sí que li demano que miren a càmera i que la gent ens pugui saber realment que per quins motius t'han de fer confiança el proper dia 24. Perquè finalment el que escollim el dia 24 és un alcalde. És algú que tu tinguis confiança.
jo crec que durant aquests 4 anys hem treballat molt perquè la gent pugui fer-nos un examen i dir si ens vol aprovar o ens vol suspendre, però sobretot perquè estic convençut que la nostra passió farà que Altafulla continuï endavant.